reflexió sobre la Moltes gràcies, endavant. Moltes gràcies a tu. Bé, bona vesprada. La meva comunicació es titula Televisions de proximitat i reconstrucció d'un imaginari col·lectiu, el cas d'Apunt. La Televisió Autonòmica Valenciana Apunt s'estrenà el 25 d'abril de 2018 en emissió de proves i el 10 de juny oficialment. Després de 6 anys sense televisió pública autonòmica arran del tancament de Canal 9 l'any 2013, impulsada des d'un govern de coalició del Partit Socialista del País Valencià i de Compromís, el Partit Valencianista per antonomàsia, s'encetava el repte de refundar uns mitjans de comunicació públics valencians amb l'objectiu de contribuir a la cohesió identitària del territori a partir de la perspectiva valencianista. Aquesta recerca parteix de les següents hipòtesis. Per una banda, Apunt naix amb una intenció de reconstruir la identitat valenciana després de 20 anys d'una televisió pública autonòmica que havia tingut l'objectiu antagònic de desarticular la cohesió territorial valenciana, o si més no, de diluir la identitat valenciana en l'espanyola i mostrar-la com a element folclòric. Per altra banda, en aquest camí de refundació identitària, Apunt haurà d'anar amb peus de plom per tal de no trepitjar cap mina que desperte el fantasma del blaverisme. Per tant, haurà de presentar una sèrie de símbols i de referents valencians, tot descartant-ne aquells que puguen ser titllats de catalanistes per part de l'extrema dreta anticatalanista amb arrelament valencià que veu de la tradició del Grup d'Acció Valencianista, d'Unió Valenciana, de Coalició Valenciana i de personatges com Lizondo. Hi ha grans trets de tots aquells valencians que, a partir dels anys 60, es van unir contra l'enemic comú, una imatge pancatalanista personificada en Joan Fuster. El suecà seria, per tant, un personatge polèmic i evitable per a la televisió valenciana, així com denominacions com la de País Valencià o també, encara més, la denominació fusteriana de països catalans. L'objectiu principal d'aquesta anàlisi és identificar les manifestacions simbòliques identitàries en la programació dels dies al voltant del 9 d'octubre, la Diada dels Valencians de 2019, en què es commemora l'entrada de les tropes de Jaume I a la ciutat de València l'any 1239. Com a objectius secundaris ens hem marcat analitzar-hi els símbols i les referències lingüístiques en informatius, especials del 9 d'octubre, telenotícies, documentals i reportatges d'actualitat, en programes satírics, comedians, socarrats i assumptes interns, en programes infantils, La colla i els Beaters i en programes etnogràfics sobre territori i gastronomia, Terra Viva i La Gastroneta. En els darrers 15 anys, la recerca en mitjans de comunicació ha parat especial atenció al lloc dels mitjans en la creació, manteniment o adaptació d'identitats col·lectives. Van den Bulk, 2001. Aquestes identitats que tradicionalment es consideraven estables actualment són efímeres o líquides. Aquesta investigació s'emmarca, doncs, en la recerca d'estudis culturals o media studies. La societat de la informació i la mescla de mitjans de comunicació que consumim ara més que mai a través d'internet està produint molts problemes de pertinença, d'identificació, de nacionalisme i de comunitats. En aquest context s'emmarcaria la nostra anàlisi, semblantment a la de Van den Bulk sobre la televisió holandesa. Les identitats col·lectives es troben sota l'amenaça de la globalització i de la fragmentació postmoderna. La qüestió de la identitat nacional té pretensions en cert punt homogeneitzadores que topen frontalment amb la multiculturalitat i la diversitat de símbols de la globalització i de la postmodernitat. Al llibre Què ens passa, de Ferran Sáez, s'explica que el revers negatiu del jo és l'individualisme adolescent que naix a l'Occident ben alimentat dels anys 60. Però l'exaltació del jo afecta directament l'àmbit del nosaltres. Actualment no tenim problema d'identificar-nos amb un equip de futbol, amb un grup de música o amb una tendència estètica, però generalment ens és complicat identificar-nos amb un partit polític o amb unes sigles propagandístiques. En paraules de Sáez, la destrucció de les identitats col·lectives a partir de la cultura occidental només beneficia l'anomenat estat-nació, hereu directe de l'antic règim. Les formes intermèdies, com ara el multiculturalisme, només són aplicables a contextos puntuals, ja que no solucionen el problema de la diversitat.
Endemés, Sáez afirma que la destrucció del nosaltres ha provocat que certes identitats hagin estat sovint menystingudes i a voltes fins i tot criminalitzades. A l'estat espanyol aquest discurs propi de l'estat-nació no s'allunya de la retòrica franquista sobre la inqüestionable unitat de la pàtria. En aquest totum revolutum s'erigeix un gran interrogant. Quin rol ha de jugar la televisió de proximitat en la creació i el manteniment de les relacions entre membres d'una nació? I més encara d'una nació sense estat. Com es fan servir, doncs, els mitjans per part de les autoritats com a instruments de construcció d'una nació més enllà dels grups dispersos d'individus? Però per a estudiar com els mitjans de comunicació, en aquest cas les televisions de proximitat, contribueixen a articular la cultura nacional, cal tindre clars quins són els símbols i els referents que s'han fet servir històricament per a la identificació amb la nació en qüestió. Nosaltres ens plantegem aquestes mateixes qüestions, però focalitzades en la televisió pública valenciana actual, a punt, en comparació amb altres moments i altres territoris. Cal no oblidar que la televisió és un instrument comunicatiu que funciona a les ordres de les elits culturals que ostenten el poder en cada moment. Per exemple, el conservadorisme espanyolista dels darrers anys de Canal 9 o bé el progressisme valencianista de l'actual A Punt. En veure's immersos en greus casos de corrupció com la visita del papa Benet XVI, els patrocinis de les retransmissions de la Fórmula 1 o els casos d'assetjament sexual per part d'un directiu de Canal 9, a banda de les flagrants acusacions de manipulació informativa i el perill imminent de la pèrdua del govern valencià per part del PP, Alberto Fabra, president de la Generalitat, va decidir que la millor opció era desmantellar la televisió fins al punt de fer-la inutilitzable abans que el vaixell popular s'afonés, tal com va passar al maig de 2015. Aquesta decisió denota una clara consciència de la importància de la televisió de proximitat per a difondre ideologies i valors a la població. El tractament informatiu de les inundacions de setembre de 2019 ha marcat un abans i un després en la cadena pública valenciana quant als usos lingüístics. A finals de 2019, la direcció d'Apunt Mèdia s'està plantejant la possibilitat d'emetre part de la graella televisiva pròpia en castellà, després de la polèmica diglòssica suscitada arran del tractament informatiu de les inundacions al Baix Segura de setembre de 2019. Les quotes d'audiència dels mitjans públics autonòmics bascos en espanyol és semblant a la situació dels mitjans públics catalans TV3 i Catalunya Ràdio i en aquest cas s'inclouria també la ràdio privada en català RAC1, que tenen un share a l'alçada dels mitjans estatals. En canvi, Gifreu afirma que ha estat impossible la creació d'una ràdio autòctona forta en valencià, tot situant el cas de la ràdio en valencià en la pitjor posició, fins i tot darrere de la situació de la ràdio balear en català. En general, les audiències de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació estan sent molt escasses. A Punt i A Punt Ràdio no han aconseguit encara, en 2 anys d'emissió, uns índexs d'audiència significatius. Hi ha constància que aquest problema s'està mirant de tractar en l'ens públic valencià i se li poden atribuir diverses causes. Per una banda, l'arrossegament de les conseqüències del tancament de Canal 9 entre 2012 i 2018, en què s'ha perdut gran quantitat de públic fidelitzat que tenia l'antiga televisió valenciana i és un públic que ha perdut el costum de veure aquesta televisió sumat a la dubtosa qualitat dels continguts de la darrera època de Canal 9. I per altra banda, pot ser alguns espectadors d'edat avançada i de biaix ideològic conservador han estat contraris a tornar a consumir la televisió valenciana perquè l'han considerada sospitosa d'un biaix ideològic que no comparteixen, esquerrà i pancatalanista. Caldrà saber com hem arribat a l'actualitat. Rafael Chambó, a Comunicació, Política i Societat del cas valencià, ofereix un resum de l'evolució del panorama televisiu que han rebut els espectadors valencians des de la introducció de la televisió a l'estat espanyol. Amb algunes dades noves dels darrers anys quedaria com el quadre següent. No, aquest. Coincidim amb Gifreu que el pes relatiu de la televisió en l'espai mediàtic actual és molt més menut que als anys 90. Internet ha suposat una revolució o reestructuració radical de l'ecosistema dels mèdia, que ha passat a anomenar-se ecosistema de les plataformes de comunicació. A Punt va néixer l'any 2018 amb una clara direcció cap a la totalitat dels continguts en valencià. Tanmateix, com ja hem apuntat, darrerament i arran de l'episodi de les inundacions del Baix Segura i dels baixos índexs d'audiència, la directora de la corporació, Empar Marco, ha fet declaracions en sentit contrari.
Habrá que tomar decisiones que a lo mejor no nos gusten y habrá que ser valientes para tener una relación más cercana, aunque este medio no haya sido pensado ni creado para hablar en castellano. El blaverisme és la construcció de la identitat valenciana a partir de la negació de la catalana, una espanyolitat encoberta. El blau de la bandera valenciana significa un privilegi reial atorgat al Regne de València per Jaume I. Com deia Marx, en un territori es té la cultura que tenen els seus poderosos. Això, lligat al distanciament entre intel·lectuals i poble, dona un clar avantatge al blaverisme de cara a convèncer les masses populars valencianes i més encara si tenim en compte que les produccions audiovisuals, televisives i cinematogràfiques sempre són controlades per les elits socials. A punt ha d'anar desfent la mateixa identitària fins a arribar a aquests nucs històrics i anar intentant desfer-los mitjançant la programació de continguts subtilment didàctics quant a la identitat. El canal haurà d'enfrontar-se diàriament a aquest conflicte ideològic mitjançant la ferramenta del llenguatge audiovisual. Com a punt polèmic de la identitat valenciana, considerem interessant analitzar l'especial sobre els disturbis després de la sentència del procés sobiranista català al programa La Qüestió del divendres 18 d'octubre. I destaca la presència d'experts en dret, de divulgadors i de periodismes al plató, fet que reforça la idea d'una subjectivitat i d'un domini tècnic dels continguts de la situació. Són també molt nombroses les entrevistes a actors del conflicte que es duen a terme des de Barcelona, fet que dona la sensació d'estar a prop dels fets i d'una actualitat remarcable. I són més abundants els punts de vista a favor del procés sobiranista català o almenys respectuosos amb aquesta reivindicació, tant entre els participants a plató com entre els entrevistats. Només una periodista de plató, Pilar Tamayo, i un dels entrevistats a Barcelona, el president de Societat Civil Catalana, manifesten una perspectiva obertament espanyolista i en contra del procés. Els reporters a peu de carrer i les imatges de furgons policials, barricades, carrers, incendis i caos als carrers de Barcelona infonien una sensació de desordre i de disturbis gairebé de guerra de guerrilles, que recorda a la perspectiva del jugador de videojocs bèl·lics, tot fregant el sensacionalisme, excepte en la visió panòptica que oferia la ubicació d'Adelaida Ferre. D'altra banda, Assumptes Interns és un programa que construeix la identitat a través de la hibridació de referents en to humorístic. Els programes del 8 i del 10 d'octubre estigueren centrats en el 9 d'octubre, la Diada dels Valencians. Al programa del 8 d'octubre es fa una paròdia sobre Jaume I, tot simulant el gènere televisiu dels programes de la premsa groga del tipus Sálvame, tot explicant rumors inventats sobre la vida privada de Jaume I. Les denominacions toponímiques del territori que hi trobem en aquest programa per part dels presentadors són Comunitat Valenciana, La Terreta i els pobles valencians. Destaquem que tots els programes es comencen amb la salutació de Pere Aznar dient «Bona nit, perles dolces de totes les comarques valencianes». El fet de referir-se a les comarques ja denota un sentit territorial propi, més enllà de la denominació provincial imposada durant el segle XIX des de Madrid. També al·ludeixen a les minories topogràfiques, com en el cas de la salutació del 24 de setembre, quan Pere Aznar, el presentador, diu «Estem en directe, amics i amigues de Quatretondeta i de la resta de pobles valencians». De fet, el llibre d'estil de la Corporació Valenciana recomana l'ús de la denominació comarcal i la reducció al màxim de la terminologia provincial. Poso la diapositiva aquesta, ja, perquè és un poc els símbols que més he vist que apareixen en apunt i també els que s'autocensuren. En l'anàlisi aquest que estic mostrant ara, però que no tinc temps, evidentment, de mostrar de manera concreta. Ja en la publicació podreu veure-ho millor. En Assumptes Interns es refereix l'economia valenciana principalment com a reivindicació en contra de l'infrafinançament, tot i que també hi apareixen empreses importants del territori. Especialment icònica i recurrent és la presència de Mercadona, una de les empreses valencianes més potents i conegudes. Fins i tot es fa referència a la seva marca blanca, Hacendado. En paraules del presentador, famosos de la marca Hacendado, dels que actuen a Benidorm un dissabte a la nit. Podríem afirmar que Mercadona és al territori valencià el que Zara és per a la identitat espanyola, en el sentit que és una empresa molt potent que no s'anuncia als mitjans de comunicació però que és un referent inevitable del territori. Com vaig de temps? Sí? D'acord. La mescla de referents identitaris valencians com a estratègia humorística ja la vàrem detectar en un estudi previ sobre els usos de Twitter entre els líders d'opinió valencians que vàrem presentar a l'Annual Conference de Birmingham.
Concretament, és recurrent la subversió fraseològica del lema blaver «No mos fareu catalans». En el passat estudi varen veure l'opció «No mos fareu calamars», utilitzat per tuitaires, no? En el passat estudi, això. I en assumptes interns apareix, per exemple, un «No mos fareu supinadors» com a crítica humorística, subversió fraseològica, en relació amb la febre dels runners. En el programa del 10 d'octubre es riuen de la poca cohesió del poble valencià amb la següent expressió: només 3 manifestacions. Què vos passa, valencians? No vos reconec. N'haurien de ser 46. Els documentals oferits en els espais Zoom i .docs conten històries que per un motiu o altre no tenen cabuda en els currículums d'història de l'ensenyament secundari valencià. Per tant, aquests documentals contribueixen a la missió d'apunt de cohesió del territori i recuperació dels símbols i referents valencians, tal com mostren en el seu llibre d'estil. Això és, es tracta d'una compensació històrica del que no s'ensenya al currículum educatiu obligatori sobre la història dels valencians des de 2 eixos. D'una banda, la història mítica medieval valenciana i de l'altra, la història valenciana del segle XX relacionada amb guerra, repressió i exili. Tots 2 aspectes claus de la memòria històrica. Pel que fa al primer documental analitzat, Ser de la frontera sud és d'un contingut sociolingüístic força remarcable per les entrevistes a persones valencianes del carrer, que són preguntades sobre què els fa identificar-se com a valencians o com a valencianes. Les respostes són tan diverses que ens donen una idea de com de polièdrica és la imatge identitària valenciana amb tots els tabús que alberga. Per a alguns, ser valencià estava relacionat amb el menjar, la gastronomia, símbol pel qual aposta obertament a punt com a senya de consens, que parlaven de paella, de la taronja. Per a d'altres, la identitat valenciana es lliga a les falles o a altres referents festius i només en alguns casos es lliga la valencianitat a la llengua. Bé, com que no tinc temps, passaré a les reflexions finals. Comptat i debatut, sembla que Apunt ofereix una dieta cultural equilibrada entre informació, entreteniment i educació, amb molts programes de qualitat. Ara, però, el problema es planteja sobre com tornar a seduir un públic que s'ha diluït entre la foscor dels 6 anys sense emissions, amb un canvi d'imatge de marca, de línia editorial i de programació desconcertant en la tornada, sumat a la feroge competència del nou elenc de plataformes que les televisions intel·ligents ofereixen. Per concloure aquesta anàlisi, i sense ànims d'exhaustivitat, però sí de visió de conjunt, hem elaborat un quadre de síntesi dels elements identitaris valencians que hem trobat presents en l'anàlisi del corpus audiovisual triat, que són els programes d'Apunt dels dies propers al 9 d'octubre de 2019. Pensem que el quadre assenyala clarament la conclusió d'aquesta recerca. Apunt ofereix un elenc simbòlic valencià d'allò més ampli i divergent. Així, s'autojustifica el sentit inclusiu de les diverses maneres de ser valencià i es defuig l'autoidentificació amb l'element pancatalanista. En aquest sentit, també s'albira una estratègia d'autocensura de certs símbols de valencianitat que podrien despertar les crítiques viscerals dels blavers. Moltes gràcies.